Molt bones a tots, em presento, soc en Ratafia TC, em podeu dir Rata si voleu, no, és conya, ni us acudeixi. I vinc a presentar-vos a aquest nou canal secundari. Mireu, des que vaig començar el canal principal, algunes vegades he tingut les ganes de fer algun vídeo en català, però clar, era molt difícil que pogués pujar aquest tipus de contingut al canal, ja que la majoria de persones que em segueixen són castellanoparlants. Doncs bé, ara que tinc un cert recorregut a YouTube i tinc bastants seguidors d'aquí a Catalunya, em veig amb les ganes i la il·lusió d'obrir aquest canal secundari. Bé, quin contingut tindrà aquest canal? La idea d'aquest canal és aportar contingut extra respecte al canal principal, és a dir, contingut complementari. Què vol dir amb això? Doncs que pujaré contingut com notícies en relació al Detectiu Conan en català, doblatges que jo pugui fer, rànquings de personatges, sagues, capítols, curiositats, analitzaré i comentaré personatges i capítols, i inclús algunes petites teories extra de vídeos del meu canal principal a moda d'intentar eixamplar la teoria en qüestió. La idea és que sigui un tipus de contingut més amè i divertit i que no sigui tant anàlisi de teoria com en el canal principal, si bé és un contingut que sé que us agrada, aquest també us agradarà molt, em penso jo. Un dels meus objectius dels vídeos és aquesta i que a més siguin vídeos curts d'entre 3 i 5 minuts com a molt i evidentment cal dir que com que el canal principal em traurà molt de temps, només podré pujar vídeos de tant en tant, tot i que intentaré almenys que em pugui pujar un per mes per tenir així certa regularitat. Evidentment també estaré oberta a suggerències de vídeos com sempre, així que qualsevol idea me la podeu comentar. I no cal que ho digui, el contingut serà exclusivament en català. Sense més a dir, espero que us hagi agradat la idea, així que ens veiem en el pròxim vídeo. Salut i ratafia per tothom. Fins aviat!